Més de 36.550 dies són els que fa que existeix el Futbol Club de Cardedeu, més de 1.380 mesos que han volgut quedar reflectits a l'exposició que es presentava el divendres 17 de juny al Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu. 100 anys fent club és una exposició que recorre la trajectòria del futbol del poble des dels seus inicis l'any 1916 fins a l'actualitat. Una mostra dels diferents terrenys de joc, dels canvis del camp, dels jugadors i d'equips claus que ha tingut el club. Fa 25 anys es presentava el llibre del 75è aniversari, un llibre on Francesc Cots va fer una recopilació del futbol de la vila. Francesc Cots va ser un estudiós de ben petit del Futbol Club Cardedeu que va començar a recopilar des de 1916 escrits, manuscrits, actes, entrevistes i tot això ho va reflectir-ho en un llibre. Però aquest llibre consta de, sembla que són 220 pàgines o així, però això no és tot, perquè avui, la seva vídua, 20 anys després, que ara fa 20 anys que es va morir, ell sempre havia dit que no es quedés en el club, aquests 34 volums que avui ens han cedit. Segons ha dit el personal del museu, els volen digitalitzar i així es deu poder consultar a través de la web. A la inauguració de l'acte van assistir molts personatges rellevants, des del president Julián López, el soci número 1 Esteve Safont i diferents jugadors i tècnics de la història del club. L'exposició i la presentació del llibre del centenari es sumen al conjunt d'actes que estan previstos per aquest any per commemorar el centenari del Futbol Club Cardedeu.